Aquesta convocatòria de premsa que des del Consell Generau d'Aran ho hem convocat dempués de conèixer a través dels mitjans de comunicació que el govern de Catalunya ha equiparat a nivell de mobilitat a dalt Urgell de Andorra. Això que vol dir que en aquests moments tota la restricció perimetral que hi ha en Catalunya, doncs els ciutadans d'Andorra i de Catalunya poden circular lliurement per a termiera en aquest país. Com a sabets, des del Consell Generau d'Aran portam mesos treballant en tot aquest plan de desescalada. Han estat, jo com a síndica, arribar, no me vull enganyar, 6 cartes pendent aquest mes a mi al govern de la Generalitat, els diversos consellers, 2 al vicepresident i president en funcions, 2 al conseller d'Interior, o tant a reclamar la presència d'Aran en Procicat com a coneixedors que s'estava tractant aquest tema de la mobilitat de Andorra, doncs que aquestes mesures també siguessin equiparables ara a Val d'Aran. I una carta també a la consellera de Presidència reclamant que se convoqués la comissió bilateral Generalitat-Consell abans d'acabar, perquè consideràvem que la situació ho requeria davant de tots els AES que se tracten en aquesta comissió, més totes d'urgència que s'estaven derivant. He de lamentar que a dia d'avui aquest govern no ha rebut ni una soleta resposta per part de la Generalitat. Però no hi ha causa que vengui d'ara. M'acompanya el portaveu del grup de Convergència, que també ha estat governant aquesta institució. El síndic Boia pendent l'any 2020 ha també arribat nombroses cartes a diferents conselleries, a diversos temes, dels quals tampoc hem hagut resposta. Nosaltres hem sigut a reclamar conjuntament, com a país, com a territori, exigim equiparar-nos a França en qüestions de mobilitat. I que exigim per diverses raons. Primera, perquè considerem intolerable el tracte desigual que s'amia a terme en aquests moments respecte a Aran. Considerem que hi ha un tracte desigual i injust. Segona, perquè la nostra relació amb França és sobradament coneguda, més enllà de la comercial econòmica que diguem-ne afecta d'una manera directa a Baix Aran, més també perquè hi ha relació de viatge, hi ha relació sanitària, hi ha centres de referència en França, que ho rebrembar que la termiera no hi barrada, ni era espanyola ni era francesa, que el que hi ha és un barrament perimetral de Catalunya. Per tant, conscients de la situació que ha provocat el Covid, avui no heu gaire, publicau en els mitjans també que el risc de rebrot en Catalunya s'ha disparat, que a mi a URT de 1,22 i que se va valorar retrocedir a la fase 1 del plan de desescalada. Tot també que ho rebrembar, i això que he dit en diverses ocasions, que en aquella roda de premsa i en aquest plan de desescalada on el govern de la Generalitat presenta aquestes diverses fases, també presenta la possibilitat d'aplicar mesures asimètriques en funció de la situació epidemiològica de cada territori. En aquests moments, vull remarcar que ha sigut també gràcies al bon treball dels professionals sanitaris i de l'airau sanitari, més també d'empreses i de la ciutadania en general de la Val d'Aran, el nostre risc de rebrot és mínim. En aquest moment sabeu que estan maniant a terme tota una sèrie de cribatges poblacionals. En aquests moments, a tour de 1.000 persones han passat per aquest cribatge i no hi ha hagut un solet resultat positiu. Som conscients de la situació, sabem que no podem haver a tempsada ni turística ni a nivell econòmic com a llauteant, però anem plenament conscients. Pensi que com a país, heret que siguem tot i avui sí, la meva soleta veu et demostra, no podem tolerar un tracte desigual i un tracte injust d'amb llaut i territoris. Sostut perquè considerem que hi ha un greuge força important d'Aran per part del govern de la Generalitat des de ja de temps. Heret de nova resposta, de nova interlocució amb el govern de la Generalitat, pensam que no és de rebut i que per tant creiem que meritam un tracte com a mínim de respecte i de lleialtat institucional. Això sí que vull que quede molt clar, que la prioritat és salvar vides. Sabeu que a Alemanya, aquesta mitjanet, Alemanya començava un confinament total de 6 setmanes. En Europa el rebrot ja estan parlant de que la 3a onada ja hi en vigor. Per tant, a res discutís que va ser un temps complicat i que evidentment la prioritat ha d'estar que era. Tot un repetís que el que no podem tolerar és que se mos menystingui d'aquesta manera. Perquè evidentment aquesta no és una qüestió partidista, aquesta és una qüestió de país i de reclamar com a mínim aquella relació bilateral i de respecte institucional
que país merita.